Què tal, com esteu? Bon vespre. Arrenquem nova edició del Més a Prop, el vostre magazín de proximitat, i avui descobrim dues vessants importants del nostre territori. Per començar, Horsball, ens acompanya en Pere Puigvert, que al llarg d'aquest últim cap de setmana del mes d'abril a la nostra comarca té lloc una competició, un torneig rellevant a nivell mundial dins d'aquest esport, dins d'aquesta disciplina que és el Horsball. Ho descobrim avui amb en Pere Puigvert i també a la segona part del programa descobrirem aquelles costums i aquelles expressions que amb el pas dels anys s'han perdut però que són genuïnament autèntiques de Banyoles i de la nostra comarca. Ens ho porta Àngel Vergés amb el seu nou llibre per aquest Sant Jordi. Es diu Costumari Banyolí i el descobrirem de primera mà avui aquí al Més a Prop. Arrenquem, comencem ara sí el programa d'avui dimecres. Benvingudes, benvinguts. Doncs arrenquem el Més a Prop d'avui dimecres i amb un dels temes que, de fet, des de que vam començar aquest programa, que en teníem ganes de que ens vinguessin a parlar d'un esport destacat a la nostra comarca que molt sovint aquí a la tele en fem referència, però que de vegades potser encara és poc conegut per gent de la nostra comarca i de més enllà. I per això estem avui per explicar una activitat que té lloc a finals d'aquest mes d'abril a Banyoles, al Pla de l'Estany. És el torneig al Forges Banyoles Horsball Week. I això tan llarg ens ho presenta en Pere Puigvert. Pere, què tal? Com Hola. Estàs? Bona tarda, molt bé. Tot bé? Molt bé, molt bé. Dèiem, abans de començar, aquest torneig, tu ets una de les persones que impulsa aquest torneig que té lloc a finals d'aquest mes d'abril a Banyoles. De fet, serà el cap de setmana del pont del dia 1 de maig. Sí. Tota aquesta gent que ens està veient, doncs, podeu assistir doncs, amb aquest torneig per veure de primera mà com es desenvolupa aquest esport, que és el Horsball, aquí a la comarca del Pla de l'Estany. Però per fer un ABC del que és aquest esport i per tota la gent que ens està veient, en què consisteix el horseball? El horseball és un, evidentment, ve de la paraula anglesa de horse, cavall, o sigui, en aquest cas és un cavall i una bola i un genet a sobre, que es juga a bàsquet a sobre un cavall. Però suposo que ja potser ho ha explicat algú més alguna altra vegada, però té una mica de barreja entre l'equitació, el bàsquet i una mica de rugby, perquè quan fan un gol tiren un atuig també, o sigui, fan... agafa la pilota el més hàbil, no? Al final és una combinació de diversos elements que ajuden doncs, a que es pugui fer aquest esport que és molt complet i que necessites molta flexibilitat. Moltíssima, diuen, no? Perquè des de dalt el cavall t'has de jupir per agafar la pilota de terra. Jo no el podria fer-ho. Ni jo tampoc. Difícil, eh? No és difícil. Sembla, és complicat. De vegades ho veiem a la tele però, i pot semblar relativament fàcil, no? Perquè estàs a dalt d'un cavall i al final doncs, el que es mou és el cavall, però no és així, perquè el que es mou realment també és el genet. La flexibilitat del genet és importantíssima amb aquest esport. Sí, però el cavall ha d'estar molt preparat, perquè el cavall no s'espera que el genet es tombarà, podria tombar cavall i genet, o sigui, abans no estan preparats per fer això, han d'entrenar molt de temps. Quant de temps ha d'estar un cavall entrenant perquè sigui un cavall hàbil per fer aquest esport? També depèn del genet, jo no sóc genet, però suposo que com a mínim un any. Un any? Un any, bueno, tu pots jugar, pots entrar al camp i fer el que puguis, però si el cavall va bé, fas moltes més coses. I aquest torneig que té lloc el 28, 29 i 30 d'aquest mes d'abril, que es diu Torneig al Forges Banyoles Horsball Week, quins són els punts destacats d'aquests dies, d'aquest cap de setmana? Vaja. Aquest torneig, encara que sembli mentida que sigui aquí a Banyoles i tot plegat, és el més gran que existeix al món. Al món? Al món, perquè és clar, el Horsball es juga molt més a Europa i molt més a França. França sí que hi ha una lliga molt important, França hi ha un torneig... Vull dir, una final de sub-16 per avall, o sigui, totes les categories que són sub-16 per avall es troben en una zona de França, que és el centre, que és a la Mont-de-Bron, i fan un campionat molt gran de francesos. Però aquí és internacional. I que s'hagin atrevit a fer això, doncs som nosaltres, som 3 o 4, que vam començar les Alforges fa 10 anys, aquest és el desè aniversari, i bueno, ara s'ha passat a fer aquí al Club Equestre Les Deus perquè les instal·lacions són més grans, hi ha més espai, la pista està més ben feta i sí que és més bé. I en cas de pluja es pot continuar jugant. Però com a gran, com a torneig internacional, que no és que hi haurà molts països, però hi haurà portuguesos, algun belga, francesos i italians, a part de molts equips catalans i alguns de Madrid i de València, doncs és el més gran que existeix.
Dic, sembla mentida, sembla que quan ho diguem estem dient una bestiesa, però és la realitat. Per tant, d'alguna manera, el que és Banyoles es situa en el mapa mundial de l'esport del horseball. Deies algunes capitals, però per tant, doncs, Banyoles, dins del que és el nostre territori, l'estat espanyol, doncs, és una de les ciutats importants, no? No solament amb això, sinó que aquí ha sigut una font de jugadors per la selecció espanyola els últims 10 anys. O sigui, hi ha hagut alguna vegada que hi ha hagut 4 jugadors de Banyoles entre els 8 de la selecció. O sigui que per davant hi anem, primer de tot, perquè en Jordi Serra, que és un dels que va importar aquest esport de França cap aquí, doncs viu a Banyoles. Llavors, esclar, és lògic que hagin començat la gent per aquí, però bueno, també falta que continuïs jugant, perquè tu pots anar allà i dius, cony, m'agrada molt, però esclar, això també s'ha de pagar. Vull dir, no és un esport barat, on requereix un cavall que quan en comences a saber ha de ser teu. I si vols anar molt millor, no has de tenir per anar bé, si pot ser dos, millor, perquè els cavalls es lesionen sense avisar. Exacte. O sigui, avui dius, demà vaig a fer un campionat i demà no hi vas perquè el cavall s'ha lesionat. És imprevisible. És imprevisible, és imprevisible. Deies això que doncs, dintre del que és la selecció espanyola hi ha una gran presència banyolina. I de fet aquesta gran presència banyolina, molts d'aquests noms venen de Banyoles. Totalment. Com us sentiu vosaltres, que vau ser els impulsors d'aquest esport aquí a la nostra comarca, doncs veient aquests resultats que potser de vegades són poc coneguts, però que realment són importants i per tant no han de deixar a ningú, doncs... Aquí tothom, els que van començar, estan molt satisfets. Nosaltres, jo puc estar satisfet de col·laborar amb l'organització de tornejos, no? Sí. I el que més jo m'ocupo és normalment contactar amb la gent que són de l'estranger. O sigui, jo parlo amb els francesos, amb els anglesos, amb tots els que poden venir, perquè aquest any, per exemple, no vindran tants francesos, però coincideix també amb uns tornejos que es fan al nord de França. I els belgues també no podran venir tots perquè també tenen un torneig que l'han posat aquell mateix dia. Un torneig no, la Lliga belga, no? Perquè allà on es juga més és França, Espanya, Bèlgica, Itàlia, Anglaterra i Portugal. Són els equips que més jugadors tenen, no? Abans dèiem que els jugadors de horseball han de ser molt flexibles, però a part d'això, quines característiques més han de tenir? Han de muntar a cavall molt bé, perquè esclar, pensa que van a sobre el cavall i normalment, bueno, moltes vegades quan ja en saps molt, el cavall no el dominen amb les mans, sinó que amb les cames. Les mans estan ocupades amb la pilota, per passar la bola, per fer el gol, per arrencar la bola de l'adversari. Bueno, és un esport doncs, amb contacte i això s'ha d'estar molt atent, vull dir que a part d'àgil, s'ha de ser molt viu, que diguéssim, no? Doncs el cap de setmana que té lloc aquest torneig, que és el cap de setmana del pont del dia 1 de maig, tota aquesta gent que ens està veient poden venir a veure aquestes competicions, aquests partits, diguem-ne? No solament poden venir, sinó que els estem esperant. Perquè, a veure, aquest esport, el que no l'hagi vist, el primer moment diu, cony, es faran mal, què passa aquí, no? Veuen un tio que es tomba o una noia que es tomba per agafar una pilota a aquesta terra. Però bueno, a la que fa 30 segons que ho veus, i cony, això és espectacular. És que, esclar, es tracta d'un esport d'equip. I un esport d'equip, doncs, és molt més bonic que un esport individual. Tots són bons els esports. Però a l'hora de fer espectacle és molt més bonic que sigui un esport d'equip. Requereixen molts passes, requereixen sortejar l'adversari, requereixen, doncs, ser valent a l'hora d'estirar una pilota, de lluitar-la. Hi ha moltes coses, no? Els peus van amb uns estreps que van lligats per sota, que això és el que permet tombar-se i no caure. I, bueno, és una qüestió d'habilitats, i com més anys portes, doncs més experiència. Bé, doncs, a tota la gent que ens està veient, jo, per cert, ho he viscut en primera persona algun partit, i tens tota la raó, que que a diferència d'altres esports, hi ha un factor de emoció, o si més no, de sorpresa, perquè si no l'has vist mai, el que dius tu, no? El pots haver vist a la tele, però vist en primera persona, allà mateix, doncs et sorprèn tot aquest tipus de fets que passen a la pista, per dir-ho d'alguna manera. Doncs bé, doncs apuntem-nos aquestes dates, tota la gent que ens està veient, el cap de setmana del pont del dia 1 de maig, doncs té lloc aquest torneig, el Forces Banyoles Horseball Week. Hi ha una cosa més, aquest any, a part d'això, s'hi ha afegit un parell de joves doncs, que juguen a rugby, perquè com que té semblança amb el rugby, n'hi ha alguns que juguen a rugby. Doncs han fet coincidir un torneig de rugby platja que s'aprofitarà a la sorra de la pista. Perquè és molt semblant.
No? Bueno, van a peu, evidentment, sí, però sí, vull dir que venen uns, hi ha uns quants equips inscrits que començaran, sembla, a partir de les 8 del vespre o alguna cosa així, doncs es faran dos o tres partits, o quatre, els que depèn dels equips que hi hagi, de rugby platja. Rugby platja? Sí, sí, que es farà al mig del horseball, o sigui, es farà, aviam, quan surtin els cavalls, doncs començaran els altres. Bé, doncs, Pere, doncs, estarem atents a, aquesta, a, aquest, a aquest torneig i altres activitats que feu des del horseball, en aquest cas aquí a la comarca del Pla de l'Estany. Per tant, esteu convidats a venir de cares als següents mesos, qualsevol esdeveniment que tingueu doncs, per explicar a tota la gent que ens està veient, teniu doncs, el vostre espai, com sempre aquí a Banyoles Televisió. Gràcies, Pere. Moltes gràcies. Anem ara per amb els companys d'informatius per saber també què ha passat avui a la nostra comarca. Ja ho sabeu que a partir de les 9 del vespre arriben els informatius de Banyoles Televisió, però ara fem aquest petit tastet del que podrem saber avui als informatius de Banyoles Televisió. Endavant, companys. Bona nit. Avui a l'informatiu començarem parlant que les AMPAs de les escoles del Pla de l'Estany estan en contra del canvi que es vol aplicar sobre la gestió del servei de menjador que portaven fins ara. És un canvi obligat per adaptar-se a les noves normatives, segons el Consell Comarcal, però ells diuen que no, que és una falta de voluntat política per part del Consell. A banda d'això, descobrirem les dates del Festival de Jazz de Banyoles d'enguany, que arriba a la 25a edició, amb el trasllat de la majoria de concerts i activitats a la zona de la muralla de Banyoles. A banda d'això, també descobrirem els nous horaris d'obertura de la piscina municipal de Porqueres, degut a l'èxit que va tenir la primera temporada, s'han ampliat i s'han mantingut les mateixes quotes que l'any passat. Acabarem amb esports parlant de l'equip femení de la Unió Esportiva Porqueres, que aquest diumenge va perdre per 0-1 contra el Sant Andreu. Tot i això, mantenen la segona posició a la classificació. Doncs seguim el més a prop avui dimecres i ens acostem cada cop més a Sant Jordi, per tant és inevitable que anem portant autors banyolins que ens presenten llibres tan interessants com aquest que tinc entre mans i que és el costumari banyolí del nostre company i amic Àngel Vergés, que ens acompanya aquí al plató. Àngel, què tal? Com estàs? Molt bé. Molt bé. Escolta'm, per començar, el nom ja ho diu tot, però m'agradaria que ens expliquessis tu en què consisteix aquest llibre. Bé, el llibre és una mena de costumari banyolí molt personal, que he fet una tria de costums, tradicions, festes, paraules, frases fetes, una mica relacionades amb Banyoles i prioritzant una mica doncs, temes inèdits que no s'havien publicat mai o que ens semblava que podien ser novedosos o interessants. No? En aquest sentit, llavors, és un llibre que fa diferents aportacions amb molts capítols curts, que englobats en quatre grans temes, que serien les quatre estacions. No? Llavors, a partir de les quatre estacions hi inclou totes les festes, tradicions, amb noms suggerents, i llavors una mica que cada capítol no fos molt llarg, perquè tampoc es tractava de fer una cosa molt llarga. La tasca de recollir totes aquestes costums, aquests textos, ha estat complicada? Bé, és un treball de formigueta, d'anys, de persona curiosa, a vegades obsessiva, com sóc jo, una mica que em pots obsessionar amb temes, i llavors recollir tota aquesta informació, llavors aplegar-la i una mica doncs, fer una mena de presentació de com la pots fer. Llavors el tema del títol costumari banyolí, una mica és un homenatge també a en Joan Amades, perquè és tot present el costumari d'en Joan Amades, el costumari català, però vol ser una mica doncs, una aportació doncs, local al tema aquest. No? Són costums del Pla de l'Estany de Banyoles, però sí que possiblement algunes de les que expliques en el llibre també van més enllà de la nostra comarca i les podem veure en altres llocs, no? I tant, i tant. Temes com esperar els Reis, per exemple, doncs, sabem doncs, que molts nens esperen els Reis i molts grans també, llavors el tema del Corpus, el tema doncs, de la Setmana Santa, és una mica doncs, les festes religioses marcaven una mica no? doncs, aquestes festivitats i aquests costums durant segles, no? I encara continuen marcant una mica al llarg del pas de l'any. No? Ens deies el nom de Joan Amades, com una de les persones potser doncs, que doncs, d'on has pogut doncs, obtenir més informació sobre aquest tipus de costums, però evidentment, i entenc que també doncs, t'han ajudat persones de la nostra comarca, no? Sí, m'ha ajudat en Josep Graboleda, llavors
he consultat treballs que es van fer a començaments del segle XX, de Lluís Comerma i Vilanova, de mossèn Constans, de l'Elias Pigem, Llambert Font, que eren personatges, diríem, que eren seminaristes o eren estudiants de magisteri que en el seu moment van fer treballs folclòrics. I una mica us van compilar i es van quedar doncs, així perduts en arxius diversos i esparsos. Llavors la meva tasca de formigueta ha sigut de reconstruir una mica tot aquest material i totes aquestes tradicions, no? Que també s'ha de dir que algunes me n'he oblidat o que no he pogut ficar-les totes, òbviament, perquè és clar, és un costumari personal, no? Llavors sí. Algú te dirà, falta aquesta tradició, o per exemple, el barquejar a l'estany, no l'he inclosa com un barquejar. Capítol barquejant amb barca a l'estany, que algú podria dir, que falta aquest costum i tal. Potser doncs, no m'hi he centrat prou perquè doncs, hi ha prou llibres que parlen de l'estany i potser perquè m'interessava parlar d'altres temes. No? I si ens fixem en les pàgines del llibre, veiem que hi ha moltes fotografies. No? També entenc que ha sigut complicat, no?, recopilar totes aquestes fotografies i a més lligades amb els costums i amb el que s'explica. No? I tant, perquè una de les tasques que un llibre fa és atractiu, a part de la lletra i de... Diríem, el que tu expliques és les imatges. Les imatges estan triades, han hagut d'estar seleccionades i també s'ha prioritzat una mica a vegades les imatges inèdites, les imatges que no s'havien publicat anteriorment, les que a vegades surten d'un àlbum personal, com el meu, no? Doncs del meu fons personal, doncs que és interessant doncs, que surtin a la llum. No? És un dels primers llibres, podríem dir, que recopila de manera tan, doncs, tan exacta i tan precisa, no?, totes aquestes costums que al final són coses que en el seu moment havien sigut quotidianes, però amb el pas dels anys moltíssimes doncs, s'han anat perdent i està molt bé doncs, que es puguin recopilar d'aquesta forma. Alguna costum, perquè ara mirant les pàgines n'he vist bastantes, hi ha noms que alguns potser coneixem, alguns menys, però hi ha alguna costum d'aquelles que diguis, home, aquesta és original, alguna de les que sigui més divertida, per dir-ho d'alguna manera? N'hi ha diverses, sí. N'hi ha diverses, però la que a mi jo sempre m'agrada explicar, i potser l'he explicada més d'una ocasió, és la paga de la llevadora. Les llevadores ajudaven, no?, doncs, en els parts, i llavors se'ls apagava d'una manera peculiar. Jo ho sabia perquè havia consultat un índex d'un treball folclòric fet per en Lluís Comerma, que aquest treball s'havia perdut durant la Guerra Civil, però jo tenia els títols de tots els costums i històries que tenia aquest treball. I un capítol era la paga de la llevadora. I preguntant antigues llevadores de Banyoles, no se'n recordaven de quina manera doncs, se'ls pagava o pensaven que així en diners i prou, no? I la Natàlia Canadell, del carrer Sant Antoni, em va dir que recordava que la seva mare deia que quan la llevadora baixava les escales, que havia ajudat a tenir la criatura, doncs deia la frase "no m'hi veig, no m'hi veig". I aquesta frase volia indicar que els de la casa li havien de pagar amb la voluntat, els havien de pagar doncs, uns diners. Uh-huh. I la voluntat. La voluntat, final, la voluntat, que les llevadores no tenien, diríem, un preu del seu treball, sinó els de la casa li donaven la voluntat, no? Uh-huh. I llavors era una manera de dir pagueu-me, baixar les escales de la cambra doncs, cap al pis de baix, anava dient no m'hi veig, no m'hi veig. I ho vaig trobar entranyable i a part doncs, descobrir això i posar-ho en un llibre i explicar-ho encara és una mostra de satisfacció dient a vegades com la recerca té els seus fruits, no? En aquest cas la recerca oral. Exactament, al final doncs, també suposo que t'has fixat molt amb aquelles memòries, amb aquells records que la gent t'ha dit no, sinó de manera escrita, sinó de manera oral, no? Anar recordant el passat doncs, de persones que ara ja deuen tenir els seus anys i que són les úniques que poden explicar aquest tipus de coses i està molt bé que es puguin recopilar amb aquest llibre. Fa unes quantes setmanes, i ara també mirant les pàgines, fa unes quantes setmanes aquí a la tele vam veure la festa de l'Arbre del Maig, de Cornellà. Aquesta també és una festa doncs, que possiblement ara mateix és coneguda a molts llocs. Per què? Perquè té lloc a Cornellà, però també es feia en altres llocs. No? A Banyoles mateix. A Banyoles mateix i el jovent de la cofradia del Ciri del Jovent, dels fadrins de la vila de Banyoles, compartien
tot a complements festius amb els fadrins de Cornellà. També aixecaven el maig, i els banyolins a la plaça Major pel dia de l'Ascensió, i és curiós, no?, com compartint aquesta festivitat. El Banyoles es va deixar de practicar o de fer aquesta festa perquè no hi havia pressupost i no hi havia, doncs, diners. En canvi, Cornellà, doncs, s'ha mantingut, no? En llavors, aquest cas estaven més implicats potser a Cornellà. Que... Sí, i també vaig, curiosament, sí, parlo una referència d'un autor que passava per Cornellà i veient les banyes del maig, sí, diu que va ser fruit d'una aposta que van perdre els fadrins de Cornellà amb els de Banyoles, perquè els fadrins de Cornellà i de Banyoles, segurament, gairebé en tota seguretat, i hi ha referències de mossèn Constans, aquest costum, feien apostes a veure qui recollia, doncs, un pollastres que penjaven en el maig, en el maig que aixecaven. Ensabonaven el tronc de l'arbre i llavors penjaven pollastres. Llavors es tractava de veure qui era el més ràpid en anar a buscar aquest pollastre. Aquest costum festiu i aquesta mena tradició, que gairebé ningú en té memòria, doncs és la que jo en parlo a partir d'un treball de notacions típiques que l'any 1922 mossèn Constans va recollir de manera molt, molt curiosa. Home, doncs ja veieu que de qualsevol tema, doncs, em pots explicar moltíssimes coses i la majoria estan, doncs, recollides amb aquest llibre Costumari Banyolí. Doncs una altra de les recomanacions per aquest Sant Jordi. Sant Jordi, per cert, Àngel, et podrem veure en algun lloc de la nostra comarca signant llibres? Estaré per la plaça Major, i per mi, si m'inviten a qualsevol parada, que sàpiguen que estic tinc predisposició, doncs, a anar-hi, per mi cap problema. Exacte. De ben segur que serà un dels llibres destacats, doncs, amb aquell apartat que sempre hi ha a totes les parades de Banyoles i també aquí a la tele, que hem explicat al llarg d'aquesta mateixa setmana, llibres i títols d'autors banyolins i, en aquest cas, el Costumari Banyolí d'Àngel Vergés. Àngel, gràcies per haver vingut avui. Gràcies a vosaltres, encantat. Molt bé, seguim ara al Més a Prop, com fem habitualment, moment d'obrir la nostra secció del No Tenim Més Temps, amb el nostre company Arnau Vila. Doncs no tenim més temps. Arnau Vila, què tal, com estàs? Molt bé, què tal? Avui... Molt bé, molt bé. De nou aquí. Portant-nos, per cert, ahir vaig demanar que ens enviessin fotografies de l'estany d'Espolla. Gràcies, perquè n'heu enviat. M'han fet cas, m'han fet cas, tu. Home, mira, ara veurem imatges, ara veurem imatges, però atenció, molta precaució si aneu tota la riera, rierols del país, perquè amb aquestes pluges les crescudes són importants, per tant, no us enfieu de... Saps quan hi ha aquella baixada i pujada que vas amb cotxe i normalment està sec, no hi ha res? Sí. Aquests rierols, aquests ponts sota terra. Home, qui passa per allà també és una miqueta temerària. Sí, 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 però hi ha gent que hi passa. Per estalviar-se la vida del tren, passa per sota, el túnel. El pas nivell, per exemple, Sí. Doncs vigileu, perquè... Entres i ja no surts. O surts nedant. A vegades passa això. Saps? Vull dir que molta precaució. Entres en un lloc i no surts més, ja. I especialment, si heu d'anar cap a baix a l'Ebre, atenció al riu Ebre, que ha pujat força, Però bé, Bernal, és veritat, cal dir-ho, perquè imagina que vols anar a Tortosa. Fas una previsió transversal del nostre país. Per cert, una forta abraçada a totes les televisions que emeten el programa d'arreu del territori català. Ara, però, Arnau, anem, que m'han posat aquesta música, de cop, com si volguem dir. Ara sí, el mapa del temps per aquestes properes hores. Va, atenció, aquí el tenim. Home, ja fa més goig, això, tant de sol. Les temperatures que... jo crec que fins d'aquí un parell de mesos no començarem a parlar de temperatures, si més no més estiuenques. Encara, però, tenim aquestes nuvolades que poden afectar les comarques del Pirineu, Ripollès, Garrotxa, Prepirineu. Encara pot ser que caigui alguna precipitació. Però a les comarques més de la Costa Brava, doncs, ja veieu, tenim sol i temperatures que, doncs, animen, si més no, a sortir i a fer un toc. Tot i això, encara us ho dic, no us poseu l'aigua, perquè l'aigua del mar encara està força, força freda. Ara, si us valents i us ho voleu posar, doncs us podreu assecar, perquè de moment de pluges no n'esperarem aquests dies. Arnau, m'he fixat en una cosa, que els sols que tenim aquí al Més a Prop, els sols, aquestes boles de drac. Sí, a part que són boles de drac, és l'únic sol de l'univers que té ombra. Però el sol no té ombra. El sol fa ombra, però ell mateix no es fa ombra a si mateix.
Home, sí que es pot fer, home. T'hi has fixat? Els... Clar, sí, és que sí, no, és important, veritat, això, però, Però sí que és veritat que quan hi ha explosions estel·lars... Ah, sí, home, es fa d'ombra a si mateix, això? Fa erupcions i va fent... I és quan, de vegades... Però no hi ha ombra. Bé, és igual, ara estem fent un debat absurd, que tampoc cal. No, hi ha molta gent que la gent d'astronomia els hi pot agradar. Demà ve gent vinculada al món de la ciència. Arnau, vinga, va, més coses, va. Fotos? Fotos, repassem doncs aquesta que estem veient aquí. Ah, sí, l'espolla. Ho hem comentat, a l'estany d'Espolla, aquest estany màgic, misteriós. I atenció, perquè aquí, no sé si molts de vosaltres ja ho sabeu, però viuen els tríops, aquells animals que són prehistòrics i fa... molts anys, que inclús abans que nosaltres, ja estaven visquent en aquestes contrades. Però... No aneu a caçar, No. Però que són animals protegits. No, això sí, això sí. No. Però aquest estany, de vegades, el podem trobar ben sec i ben buit, quan hi ha sequeres i quan no brulla l'aigua, o amb aquestes pluges, doncs ja veieu, està doncs, sobrepassat d'aigua, aquest estany d'Espolla, fantàstic per anar-hi a fer fotografies com aquesta que ens envia en Jordi Sena en aquesta, aquesta fotografia maquíssima de l'estany d'Espolla. Tot i això, atenció si anem a aquests llocs, perquè de vegades podem tenir sorpreses amb aquestes aigües poc estables. Arnau, ens portes cosetes avui també en el sector de les teves... Ja no li dic llegendes, perquè avui seria força agosarat dir-ne llegendes a segons quines històries, perquè avui hem tingut el nostre company Àngel Vergés a explicar-nos aquelles històries i aquelles costums del nostre territori en el seu llibre. Però tu, Arnau, què ens portes avui, concretament? Avui tens el mando, però... Sí, avui molta atenció perquè us porto reflexions i us porto això, una fotografia... Reflexions, sí. Sí, en reflexions, concretament de la Paula, que ens envia una altra fotografia. La Pauleta 12. Sí, i ens diu, i mire donde mire, allí estarás tú. Com? A veure, un moment, Arnau. És que m'estaven dient i mire donde mire, allí estarás tú. I amb aquesta fotografia doncs, pensativa, mirant cap a l'estany, aquesta zona del Puig d'en Colomer, aquesta bonica fotografia que sempre podem fer tots els banyolins i banyolines. Hi ha molts punts a Banyoles per fer fotografies. Arnau, t'has convertit en una persona molt romàntica. ¿Cómo buscarías el regalo de cumpleaños perfecto para tu amiga? Què ha passat ara? M'envien missatge. Ara ho has dit. M'estan enviant missatge. La Pau és l'únic tio que... M'estan enviant missatge. És l'únic tio que es permet el luxe d'entrar a plató sense pagar el mòbil. Això per començar. Ens envien whatsapps, Després això per començar. Ja l'anirem passant. Això per començar. A través de... No, a més, és que és un mòbil que té opció a posar els mandos, els mapes de la tele. No només és un mòbil, això, que ho sapigueu. 630, 177, 922, per si ens voleu enviar missatges, també d'àudio, que els podrem posar, i si no, a través d'info@banyolestv.cat. I si teniu fotografies d'aquestes boniques des del Puig Clarà, des del Puig d'en Colomer, des del Puig de Sant Martirià, ens podeu enviar aquestes boniques fotografies des de qualsevol lloc de l'estany o de la mateixa ciutat, doncs home, també les podeu compartir amb nosaltres. Molt bé, doncs demà seguirem repassant aquestes fotografies i més. Atenció, perquè demà tenim els guanyadors dels Premis Astrobanyoles 2018. Dos persones molt joves i que han fet dos projectes realment interessantíssims i que ens acompanyaran demà aquí al Més a Prop en directe a Banyoles Televisió. Que vagi molt bé, Arnau, bona nit. Que vagi molt bé, fins demà. Fins demà, apa. Demà a 2:15 del vespre estem en directe a Banyoles Televisió, al Més a Prop. Vinga, adéu-siau.